La granja Cal Calçot és una granja on produïm vedelles ecològiques amb el sistema de cria i engreix ecològic i llavors vam muntar un obrador càrnic per acabar tancant el cercle i acabar venent el producte que nosaltres produïm, que en aquest cas és la carn. I llavors buscant una mica això, els valors del benestar animal, de l'estima per la terra i intentar fer un producte de qualitat en una zona com la que estem, que és la Cerdanya. Soc la tercera generació, hi havia el padrí, el pare i ara em toca a mi. I m'agraden molt les vaques, m'agrada molt estar aquí, tinc molta estima a la terra i en els animals, m'agraden molt els animals, ja dic, sobretot les vaques. I el gran repte és poder viure aquí a la comarca fent una feina que t'apassiona i que t'agrada. Comencem pels prats, respectant tots els treballs que fem en els prats, seguint tot el codi de bones pràctiques agràries, sense erosionar els sòls, sense tirar pesticides ni cap tipus de producte químic ni adob. I després, respecte als animals, ells fan una rotació dintre de l'explotació, van de finca en finca i ara a l'estiu els pugem a dalt al comunal, el que és el parc natural del Cadí Moixeró, i mentre ells estan allà, mentre les mares estan allà, aprofitem per recollir l'herba que ens servirà per aliment després durant l'hivern. Nosaltres ens hem trobat amb que havíem de competir amb carn d'exportació que entrava de fora i ens trobàvem que la carn que nosaltres oferíem i el preu que nosaltres l'oferíem era més car que un filet que venia d'Argentina amb 400.000 quilòmetres a l'esquena o 14.000 quilòmetres a l'esquena, i és el que no acabàvem d'entendre, de dir com pot ser que aquesta carn venint de tan lluny es pugui oferir a un preu millor. El Cerdanya Corresort, la relació que hi ha és una relació de tota la vida, ja ve de generacions dels nostres pares i dels nostres avis, i quan nosaltres vam fer el pas des de la producció cap a la transformació, va ser el primer restaurant de la comarca que va apostar pel nostre producte.